Per gravar so damunt d'una presentació PowerPoint, hem d'obrir el programa i anar a la tercera pestanya del menú superior, Insertar. Clicarem damunt d'àudio i veurem que ens deixa inserir àudio d'arxiu, com per exemple una cançó, o bé un àudio que haurem gravat prèviament amb altres programes, com per exemple la gravadora de sonidos o Audacity. També ens deixa afegir una gravació d'àudio. Per gravar àudio hi ha una sèrie de requisits per millorar la seva qualitat. Per exemple, és millor gravar amb un micròfon. És més, és possible que sigui imprescindible, ja que a vegades, sense micròfon, no permet gravar. I a més, és millor fer-ho amb un ordinador de sobretaula, ja que a vegades el portàtil afegeix un soroll de fons. Per començar a gravar, hem de clicar Gravar àudio i prem el botó vermell. Un cop haguem dit tot el que vulguem gravar, clicarem el botó del mig per parar. I si volem escoltar, cliquem el play. Si seleccionem cancel·lar, esborrarà l'àudio. I si cliquem acceptar, s'afegirà l'àudio a la diapositiva. Un cop fet, apareix el símbol de l'altaveu a sobre de la diapositiva i un reproductor. Aquest àudio es pot editar. Per editar l'àudio ho podem fer de dues maneres. Amb l'altaveu seleccionat, cliquem el botó dret del ratolí i es desplega un menú d'edició. O bé, amb l'altaveu seleccionat, anem a la part superior on hi diu Herramientes de Audio i a Format podem canviar l'aparença de la icona o bé modificar l'àudio a reproducció. Si volem que l'àudio comenci amb la presentació, hem de seleccionar Iniciar automàticament. Si volem que no es vegi el símbol de l'altaveu durant la presentació, s'ha de seleccionar la casella Ocultar durant la presentació. De totes maneres, però, és recomanable no fer-ho, perquè si es veu el símbol, podem pausar o tornar a reproduir l'àudio durant la presentació. Amb aquest procés tan senzill, ja haurem gravat àudio a la nostra presentació. Però si la volem enriquir més, també podem inserir imatges, captures de pantalla, gràfics, enllaços, documents i vídeos.